Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més a la Furgo. Avui des d'un espai exterior i molt bonic com és el passeig d'Altafulla. I m'acompanya aquí al costat la coalcaldessa d'Altafulla i responsable de l'àrea de territori, Alba Muntades. Molt bona tarda. Bona tarda. I per què? Doncs perquè venim a parlar d'aquesta finalització o quasi finalització de les obres d'adequació d'aquest passeig, després recordem dels temporals de l'octubre i el novembre, en la que ja es va fer per part de Costes de l'Estat una intervenció urgent. Molt bona tarda, no sé si ens pots explicar realment en què ha consistit aquesta segona intervenció que heu assumit des de l'Ajuntament. Sí, doncs en aquella actuació d'urgència el que es va fer va ser per parar el cop, doncs apilar una sèrie de pedres a la zona on s'havia esfondrat el passeig per evitar que es continués desfalcant per sota. I a continuació Costes de l'Estat va actuar en l'escullera, però només en els dos extrems del passeig, no en el centre, que és el que li va faltar. I en aquestes obres de reparació el que s'ha fet és doncs, actuar en l'escullera, en aquella zona on Costes no va actuar, que era la zona també més exposada i més afectada, i reforçant-la amb pedres més grosses i fent una mica més ampla, seguint el model que va fer Costes als dos cantons. I el que es va fer, retirar les pedres que es van posar al damunt en el moment de l'emergència, que les més grosses també han servit per reforçar l'escullera, i aleshores tornar a aplanar el passeig, a formigonar-lo per recuperar l'amplada que tenia i mantenir l'espai útil que hi havia abans de l'esfondrament. Una mica la intenció, no, d'aquesta obra és garantir que el passeig es pugui transitar amb normalitat i que sigui segur per tots els usuaris que venen aquí a passejar. Ah, exacte, com que aquest any també preveiem que els usuaris vindran més aviat, també ja per fet amb aquestes temperatures, ja en els mateixos caps de setmana d'hivern ja hi ha molta gent per aquí i ara arriba Setmana Santa d'aquí res, doncs volíem que això estigués el més aviat possible, doncs això, que estigués útil, l'espai útil es recuperés i fos segur per tots els usuaris, tant del passeig com de la platja. No sé com s'afronta, no, des de l'Ajuntament d'Altafulla el fet que a causa del canvi climàtic és probable que aquest mateix any o l'any que ve o quan sigui hi hagin més temporals que també tinguin algun tipus d'incidència amb el passeig. Exacte, doncs per això una de les raons per la qual s'ha reforçat l'escullera i s'ha fet aquest manteniment que mai s'havia fet de l'escullera del passeig, doncs és per aquest motiu, protegir el passeig i, més important i més enllà d'això, protegir les cases que estan adossades al passeig i que es recolzen sobre ell. És un espai, com deies, molt bonic i que a més està reconegut com a bé d'interès nacional en el conjunt històric-artístic del poble i, per tant, cal mantenir-lo. I per això doncs, aquestes obres, sobretot de reforç de les escullera, han anat encaminades a protegir el passeig, però perquè el passeig protegeix les cases. A partir d'aquí, a veure com s'engloba tot això amb l'estudi que estem donant a terme, la de l'OPC de corrents marins i la distribució del sediment, que ha de permetre doncs, estudiar una solució a mig termini i que també ha de lligar a veure com ha de ser aquest passeig amb aquest mig llarg termini, que pugui ser una solució estable per aquest, més o menys estable per aquest entorn inestable. No, perquè comentàvem, no, aquestes dues intervencions que s'han fet els darrers mesos, una per part de Costes, una per part de l'Ajuntament. No sé com és realment aquesta relació amb Costes de l'Estat, què és responsabilitat d'aquí, perquè també heu tirat endavant o teniu la intenció de tirar endavant aquest tràmit perquè el passeig sigui propietat d'Altafulla com a tal. Més que propietat, és això de responsabilitat d'Altafulla. Sí, fins a aquest passeig està construït damunt de domini públic i, per tant, el domini públic és responsabilitat de l'Estat. En aquest cas, l'Estat ens va comentar que ja no es feia responsable del manteniment ni obres de reparació de passejos marítims i ens va encoratjar a demanar aquesta concessió per poder fer-nos càrrec del manteniment des de l'Ajuntament. I aquests són els tràmits que s'han començat ja i que es van aprovar, de fet, en el ple de gener, un dels tràmits que es requereixen, que és aquesta voluntat del ple municipal d'assumir aquesta nova responsabilitat per part de l'Ajuntament. Doncs aquest és un dels tràmits que es necessiten. A partir d'ara també els serveis tècnics estan encara treballant en l'elaboració de tots els documents annexos que hi han d'anar, des de plànols, informes, estudis de corrents marins, diverses doncs això, documentació que se'ns reclama, i a partir d'aquí, doncs, quan ho tinguin tot a punt, ja es farà aquesta petició formal a la Generalitat perquè ens donin la concessió del passeig que es demana per uns 15 anys.
evidentment aquesta concessió, no, que arribi aquesta concessió serà una cosa que anirà cap al llarg termini, no, que no es fa d'un dia per l'altre. Exacte, però de facto ja l'hem començat a assumir amb aquestes obres que hem fet, que les ha finançat l'Ajuntament i ha mantingut el passeig l'Ajuntament. La diferència és que ara hem hagut de demanar, com que això encara no tenim la concessió, hem hagut de demanar l'autorització formal d'aquestes obres a costes de la Generalitat i de l'Estat, i quan se'ns hagi donat la concessió del passeig ja no haurem de fer aquest tràmit d'autorització perquè ja tindrem l'autorització de la concessió. I ja per acabar, perquè sembla que no en tingui relació, però en certa manera sí que en té, precisament ahir dijous, en un plenari extraordinari, l'Ajuntament d'Altafulla va fer aquesta aprovació inicial per a l'alteració del terme municipal, que us donaria 70 hectàrees més, que ara mateix pertanyen a Tarragona i que són unes hectàrees que no podem veure des d'aquí on som nosaltres ara, perquè afecten doncs, pràcticament fins a la desembocadura del riu Gaià, que és fins on es vol que arribi el terme municipal. No sé quina és la postura després d'aquesta aprovació inicial en plenari. Bueno, com dèiem ahir, el plenari és una zona que de facto ja estem treballant i molt com a administració competent, encara que no ho som. Donem molts serveis i la gent, que els veïns que hi viuen, que no són gaires, però hi ha uns quants veïns que fan vida a Altafulla i utilitzen els serveis d'Altafulla des de la brossa fins a l'aigua, i també passen pels llars d'infants i escoles o llars de jubilats. Per tant, el que demanem no és res més que es materialitzi oficialment el que de facto ja estem fent, els serveis en aquesta zona, doncs que quedi ja definitivament posat que sí, que són d'Altafulla, perquè estem efectivament donant aquests serveis en aquesta zona. Es va, no, dir la intenció d'obrir plans participatius amb administracions, també amb ciutadans, però realment aquesta decisió final no ha de venir ni de Tarragona ni d'Altafulla, sinó que ve de la Generalitat. Exacte, si no hi ha acord, com sembla, amb Tarragona, que no està disposat ni a parlar-ne, pràcticament, doncs haurà de ser la Generalitat qui, a partir de tots els informes que hem fet nosaltres i que a partir d'ara amb aquest procés de participació pot fer l'Ajuntament de Tarragona, pot fer la Diputació, Consell Comarcal, o inclús, com vam comentar nosaltres al ple, que demanarem als veïns que afectats, doncs, que es posicionin i que diguin que, bueno, esperem que volem que diguin que fan vida a Altafulla i que volen formar part d'Altafulla, o sigui, que sigui una raó més per demanar aquesta ampliació de terme. A partir d'aquí, amb tots aquests arguments damunt la taula, serà la Generalitat qui haurà de determinar fins on haurà d'arribar aquest terme municipal. Veurem com acabarà això, que de ben segur també anirà per llarg, però de moment el que sí que tenim són pràcticament finalitzades aquestes obres per poder gaudir i passejar per aquest passeig marítim d'Altafulla, que com dèiem al principi és molt, molt, molt xulo. Moltíssimes gràcies a l'Alba Muntadas, la coalcaldessa d'Altafulla i responsable de l'àrea de territori, i nosaltres ens veurem ben aviat a la propera furgó. Adeu!